Després de la llarga xerrada que va tenir amb els seus jugadors, el màxim responsable verdinegre no es va tallar ni un pèl a l'hora de valorar diferents aspectes que li estan rondant pel cap ara mateix després del revés de Saragossa. La sensació que queda després d'un partit com aquest és de les pitjors que hi ha. Una perquè veus el teu equip que no el reconeixes. Dos, que veus l'equip enfonsat a la classificació en defensa. Sí que llavors venen pensaments al cap que fan dubtar de la capacitat, una teva, per una banda, una part, i l'altra de si amb aquests jugadors seràs capaços de treure el rendiment adient. I et planteges si cal alguna més que no xerrades, no? Salva Maldonado també va deixar clar que es busca un fitxatge exterior i va explicar el perquè d'aquesta hipotètica incorporació. Una evidència clara que en la pèrdua del Cristian, el rendiment dels jugadors que tenien d'ocupar i agafar aquests minuts i donar un rendiment no ho estan fent. És més, han baixat el seu rendiment. Jo crec que la competició ens anirà bé per tots, més enllà que aquest jugador es pugui portar quelcom en atac o en defensa o ens doni alguna més de possibilitats, diríem, des del punt de vista tècnic-tàctic, no? D'altra banda, l'equip verdinegre ha disposat avui de jornada de descans i l'únic que ha seguit amb el seu tractament ha estat Pere Tomàs, que cada vegada és més a prop de reaparèixer diumenge, 8 mesos després de la seva lesió.